Benvinguts a la zona tramuntana del Camí de Cavalls, zona que es caracteritza per estar formada pels materials geològics més antics de l'arxipèlag balear. Menorca compta amb dues zones geològicament ben diferenciades, la zona nord, que denominarem de tramuntana, i la zona sud o de migjorn. A la costa nord trobaran nombroses zones argiloses, de pedra llosella, terrasses, zones volcàniques i també roca calcària, per la qual cosa predominen el paisatge els tons vermellosos, ocres o més foscos, fet que contrasta amb la resta de l'illa. La seva impermeabilitat, així com la intensitat i acció erosiva del vent del nord, afavoreixen un tipus de vegetació baixa, que juntament amb les zones humides aporta a l'àrea una bellesa singular i diversitat paisatgística. El recorregut del Camí de Cavalls de Tramuntana està compost per 10 trams, que van del tram 1, que comença al port de Maó, al tram 10, que acaba a Ciutadella. Així doncs, en aquesta audioguia explicarem els elements patrimonials, naturals i paisatgístics que anirem trobant al llarg del camí. A la zona de tramuntana podem gaudir, tant els trams costaners com d'interior, de la biodiversitat del paisatge, de la flora i de la fauna que ens ofereix l'illa. Diversitat que va fer Menorca, entre altres coses, mereixedora de la declaració de reserva de la biosfera el 1993 per la UNESCO. De les 19 àrees naturals d'especial interès de què consta la reserva, al nord de l'illa se n'agrupen 11 en total. El Camí de Cavalls podran recórrer fins a 8 d'aquestes àrees. De la costa nord també cal destacar-ne la Reserva Marina, creada el 1999 amb el doble objectiu de protegir el litoral menorquí i conservar les espècies que hi viuen. Aquesta permet també la gestió sostenible de l'activitat pesquera. La reserva és l'àrea compresa entre la punta de la Mola de Fornells i el Cap Gros de Ciutadella. A Menorca, els fons litorals marins estan densament poblats per la posidònia oceànica, anomenada de manera impròpia alga. Les seves prades són alhora refugi botànic d'acollida de tot tipus de peixos, invertebrats, mol·luscs, petits crustacis i fins i tot coralls. És una planta marina que un cop esmorteïda fa de barrera natural i evita l'erosió de les platges. Les zones humides, com les masses d'aigua superficials, les albuferes, els torrents i les basses temporals, són ben freqüents al nord. El cicle de masses d'aigua a Menorca varia molt depenent de l'època de l'any i en molts casos és una làmina d'aigua a la tardor, un augment de la verdor de la vegetació a l'hivern, una explosió de flors a la primavera i un aspecte pràcticament sec a l'estiu. A Menorca hi ha un projecte de conservació de basses temporals emmarcat dins del programa europeu Life Basses, per preservar i protegir espècies que només es poden trobar en aquests ecosistemes. La vegetació del nord està especialment marcada pel vent de tramuntana. I una de les característiques principals seria, potser, el seu aerodinamisme provocat pel desmentat vent. Aquest vent pot arribar a assolir una velocitat màxima de 120 km l'hora. Tanmateix, la vegetació litoral de la costa nord consta d'un total de 21 de les 24 microreserves de flora, les quals contenen unes 1.200 espècies. Aquestes microreserves foren creades per una xarxa d'espais protegits de flora autòctona amenaçada dins el marc europeu de projecte Life Natura. Al nord abunden les espècies d'arbustos baixos, uns en forma semisfèrica d'aspecte cremat anomenats socarrells i també la marina de xipell i romaní. Un dels endemismes més coneguts és la camamila de Menorca, amb moltes propietats curatives d'afeccions digestives. De la fauna de tramuntana són de gran importància, sobretot en època de primavera i tardor, les aus migradores que abunden a les zones humides i els penya-segats. L'albufera d'Esgrau, les salines de Montgofre, de Tiranta Cavalleria i la punta de Sescollar són llocs on es poden observar aquestes aus. Totes les esmentades àrees formen part d'unes altres figures de protecció anomenades ZEPA, zones d'especial protecció d'aus. D'un total de 15 que hi ha a Menorca, a tramuntana en trobem 9. En el tram número 1, de Maó Esgrau, gaudirem d'un magnífic port natural amb molta història com és el port de Maó. Paratges singulars com la cala de Sa Mesquida, on destaca la torre de vigia anglesa de Sa Punta, i desconegudes raconades en casetes de vorera com el Macà de Vinillautí. També hi trobem la zona humida de Sa Bassa, situada darrere l'arenal de Sa Mesquida. El temps estimat de recorregut a peu, amb aturades als punts més interessants, és de 3 hores 30 minuts. Amb una distància de 10 km, la dificultat es considera mitjana. En el tram número 2, d'Esgrau Favaritx, podrem observar els passos migratoris d'aus entre Europa i l'Àfrica en el parc natural de l'Albufera d'Esgrau. Passaran també per les platges dels Tamarells del nord i del sud. La Torreta, amb un sistema dunar i una de les torres del segle XVIII, la Cala en Cavaller,
de Cala en Tortuga, on podrem observar la zona humida de la bassa de Morella i Cala Presília. Acabarem el tram a l'impactant paisatge lunar del far de Favarich. El temps estimat del recorregut a peu, amb aturades als punts més interessants, és de 3 hores 15 minuts, amb una distància de 8 km de mig. La dificultat és mitjana. En el tram número 3, de Favarich a Serenal d'en Castell, encara dins dels terrenys del parc natural, deixarem la Llosella i la bassa temporal del cos de Tsíndic de la zona del far per arribar als penya-segals de Cal en Caldes, al costat de les bateries de Favarich. Albiraran tot tipus d'aus migradores a les salines de Montgofre i el Prat de Bellavista i acabaran la ruta al port d'Adda, des d'on gaudirem de la panoràmica dels seus dillots i de la majestuositat de la torre del segle XVIII de Cala Molí. El temps estimat del recorregut a peu, amb aturades als punts més interessants, és de 5 hores, amb una distància de 13,6 km, la dificultat és mitjana. En el tram número 4, d'Arenal d'en Castell a Cala Tirant, començarem a l'urbanització de Arenal d'en Castell, un lloc ideal per practicar esports nàutics en forma de copinya i molt familiar. Visitarem Son Saura del Nord i travessant el seu prat descobrirem Cala Blanca i Cala Roja, geològicament molt interessants per la seva morfologia. Aquí, a la colàrsega del port de Fornells, ens sorprendrà la basílica paleocristiana del segle V d'Escap d'Esport i la zona humida de Set Salines. El temps estimat del recorregut a peu, amb aturades als punts més interessants, és de 4 hores, amb una distància de 10,8 km. La dificultat és mitjana. En el tram número 5, de Tirant a Benimaldà, entrarem per platges de Fornells. I vorejant la costa de les platges i l'estany de Benidoaire a Tirant, gaudirem de la major concentració endèmica de sucarrers de l'illa, fins a arribar al Cap de Cavalleria. En aquest indret, localitzarem el port i l'assentament romà de Senitja, una torre del segle XVIII, l'ecomuseu i un far amb molt bona panoràmica. Continuarem l'itinerari travessant les platges de Cavalleria i Cala Mica i acabarem a Benimaldà. El temps estimat del recorregut a peu amb aturada als punts més interessants és de 4 hores, amb una distància de 9,6 km. La dificultat és mitjana. En el tram número 6, de Benimaldà a Atzalots, el camí parteix de Benimaldà fins a arribar a l'única zona volcànica de l'illa, un paisatge idíl·lic d'aigües cristal·lines amb les platges de Pregonda i Pregondó, d'arena fina de color beix i els esculls de ses penyes blanques. Pujarem els turons de Son Ermità i Viní del Far, i baixarem a Cala Barril, just davant de ses Illes Bledes. Seguint la costa, trobam la Cala en Calderer i la ruta acaba al Codolar d'Atzalocs, on hi ha un petit embarcador. El temps estimat al recorregut a peu, amb aturar els punts més interessants, és de 5 hores, amb una distància de 8,9 km. La dificultat és alta. En el tram número 7, d'Atzalocs al Gaierans, creuarem zones boscoses on conviuen ocells forestals i mamífers. Als voltants, penyals com la muntanya Mala, són bressols d'aus rapinyaires. El sistema dunar del Forí de la platja del Pilar hi creix molta vegetació endèmica. Allà, al costat d'una necròpolis, brolla una petita font d'aigua dolça. A Pla de Mar descobrirem una mina i un macà. El sender acaba a l'àrea de cultiu de sa Costa Nova a les terres del Gaierans. El temps estimat del recorregut a peu, amb aturada als punts més interessants, és de 4 hores 30 minuts, amb una distància de 9,7 km, la dificultat és mitjana. En el tram número 8, del Gaierans de Cala Morell, anirem des del pàrquing fins a les platges de fina arena blanca d'Estancats i d'Esbot, on un magnífic sistema dunar dominat pel canyís flanqueja el torrent de la vall. Més enllà, descobrirem el pintoral refugi de pescadors locals de ses Fontanelles. Ens endinsarem a la Marina de Corniola, plegada d'endemismes florístics i elements etnològics del camp menorquí. I acabarem explorant les coves de la necròpolis de Cala Morell. El temps estimat del recorregut a peu, amb aturada dels punts més interessants, és de 4 hores 30 minuts, amb una distància de 9,7 km. La dificultat és mitjana. En el tram número 9, de Cala Morell a Punta Nati, el paisatge canvia, ja que ens trobam a la frontera de la falla geològica de l'illa. La ruta ens portarà pel roquissar de litoral, des d'on s'albiren aus rapinyaires volant ras i alguns vents pasturant. Tropissarem amb hipogeus, els jups i una creu que ens recordarà l'enfonsament del general Chancy. Acabarem a les bateries de Punta Nati, clar testimoni de l'empremta de la Guerra Civil, així com el far rubès de molts naufragis. El temps estimat del recorregut a peu, amb aturades als punts més interessants, és de 3 hores, amb una distància de 7 km. El grau de dificultat és fàcil. En el tram número 10, de Punta Nati i Ciutadella,
o la Menorca seca, veurem el resultat de l'acció ferotge del vent de tramuntana formant el típic paisatge rural de mosaic. Aquí abunden la paret seca, els ponts de bestiar, les barraques i la flora endèmica. Arribant a Pont d'en Gil, entrenem a l'àrea urbanitzada de Torre del Ram, amb tot tipus de serveis turístics a les seves platges. Gaudirem de les vistes des del far del passeig marítim de Saferola i acabarem a Ciutadella. El temps estimat de recorregut a peu, amb aturades als punts més interessants, és de 4 hores, amb una distància de 10 km i mig. El grau de dificultat és fàcil. Aquí conclou l'itinerari de tramuntana del Camí de Cavalls. Benvinguts a Menorca. Gràcies per la seva atenció.